Situaràs a la teva esterilla, asseguda en la postura de Sukhasana o Padmasana, mirant que els teus glutis estiguin per sobre dels teus genolls. Pots utilitzar un bloc per sentir-te més còmode, pujant glutis i notant com la teva cintura està per sobre dels teus genolls. Col·loca les mans a sobre dels genolls i comencem a tancar els ulls i posar l'atenció cap a dintre. Una atenció que ara es focalitza només en sentir la respiració, sentir com entra i com surt l'aire a través del nas. Porta la teva ment cap aquí. I per fer-la present en aquest moment, mira de buscar les sensacions corporals que tens en aquest instant. Mira de sentir el contacte de les mans amb els genolls, els glutis amb el terra. Observa si notes els peus, si fan contacte amb el terra. Busca la vertical de la teva esquena, apretant el punt hara, 2 dits per sota del melic. I mira d'allargar el coll tant com puguis sense forçar, però mirant que la teva corneta estigui cap al sostre, la barbeta una miqueta en direcció cap al pit i notant les cervicals ben llargues. I un cop sentis que ets aquí, que ets present, col·loca les mans juntes al centre del pit i canta 3 vegades l'Om. Inhala. Mantén l'atenció a la respiració i segueix sentint aquesta vibració per dins. Relaxa les mans, les col·loques a sobre dels genolls, mantén l'esquena ben llarga. Relaxa ombros. I aquí ves deixant que el cap pesi. Comencem a notar com està en la nostra zona de les cervicals. Deixa que pesi cada vegada una mica més, no arrodoneixis l'esquena, mantén la panxa activa. Porta la barbeta cap a l'ombro dret inhalant. Fes les voltes senceres. Inhales quan vas al darrere i exhales quan vas al davant. Aprofita per focalitzar tota l'atenció en aquest punt del clatell, on puguis sentir tensió. Miraràs d'afluixar i de deixar anar des de dintre, passant-hi a poc, amb amor, sense jutjar-te. I quan passis pel centre, fes canvi de sentit.
Sincronitza el moviment amb la teva respiració, inhalant quan vas al darrere i exhalant quan vas al davant. Pararàs aquí al centre fent una respiració profunda. I tornes el cap al seu lloc. Una respiració profunda més aquí. Anem a fer rotació amb els ombros. Inhales quan vas amunt, exhales quan els baixes. Inhala amunt, exhala, baixa. Mirem de tancar els ulls i posar tota l'atenció cap a dintre perquè res no ens distregui. Mirant de fer respiracions sempre a través del nas, tancant la boca. I fem canvi de sentit. Anem endavant. Fes stop i relaxa aquí. Fes una respiració profunda. Aquí col·loques braç dret al costat dret, al terra, braç esquerre amunt. Aprofita per allargar tot aquest costat esquerre, desenganxant aquí les costelles. Inhales i te'n vas cap al costat dret. Mirant a no aixecar cap genoll i buscant amb la mirada el sostre. Obrint bé el pit, ajuntant omòplats al darrere i separant aquí davant les clavícules. Inhala amb força. Exhala, buida. Nota com s'estira des de la cintura, passant per les costelles, l'aixella. Gires el palmell de dalt i apretes per baixar cap a l'altra banda. Puges braç dret amunt, inhala i creix. I exhala, te'n vas cap al costat esquerre. Segueixes obrint bé aquí el pit, ajuntant omòplats, mires cap al sostre. Gires el palmell i baixes. Fes una respiració profunda aquí. Ves a agafar-te les mans al darrere, entrecreuant els dits, allargues bé els braços i llença tot el cos al davant. Puja braços amunt, deixa el cap ben fluix. I baixa braços fins que toquin el tronc, desfas les mans, col·loques les mans a sobre dels genolls. Fes aquí una respiració profunda. Des d'aquí anem a fer cercles amb tot el tronc, endavant i endarrere, activant tota la zona pèlvica. Faràs canvi de sentit quan passis pel centre aquí dalt. I pares al centre, fes una respiració profunda.
Des d'aquí on estàs ens anirem al terra, deixar tota l'esquena al terra, relaxa aquí colzes, els deixes al terra, braços també. Fes 3 respiracions i deixa anar tot l'aire per la boca. I tanca genolls a poc fins que es toquin, separes els peus i ves a col·locar les mans a la panxa. Anem a fer les respiracions completes. Deixa les mans aquí a la panxa i empens amb la panxa cap amunt. Quan inhales, empens perquè es moguin les teves mans. Acabes de portar l'aire cap a les costelles i fes-lo arribar fins a dalt de tot del pit. I exhalant, buides bé la panxa, notant com s'enfonsa, buides bé costelles i buides el pit. Segueix així, inhala, infla panxa, costelles i pit. I exhala, buida panxa, costelles i pit. Ves fent així el ritme que et marqui la teva respiració. Revisa la teva zona lumbar, mira que estigui ben enganxada al terra, porta el pubis cap amunt i respira aquí. Compte quanta estona estàs inhalant i mira d'expulsar l'aire amb el doble de temps. Fem la respiració ujjayi o la respiració sonora tancant una mica la glotis, fent soroll a través del nas quan expulsem l'aire. Ves a col·locar les mans a les costelles per sota del pit i segueix respirant igual. Nota ara com les teves mans es mouen, es separen i eixamples tota aquesta zona de les costelles. Aprofita per fer inhalacions profundes, eixamplant al màxim les costelles, obrint bé el pit, notant com la teva capacitat respiratòria és molt més gran de la que fas servir.
Col·loca les mans al pit o aquí a les clavícules, una manera que et sigui còmoda, amb els braços relaxats, els colzes també, i respires igual. Fas venir l'aire des de baix, des de la panxa, passes per les costelles i el portes fins al pit, i exhalant buides bé la panxa, buida les costelles i buides el pit. Ves fent així el teu ritme. Faràs una última respiració profunda. Ves entrecreuar els dits de les mans i estirar bé els braços endarrere, allarga'ls tant com puguis. Notant com estires des de la cintura tot el tronc fins als braços. Allarga també les cames, estira-les, puntetes dels dits dels peus endavant. Relaxes els colzes i ves a fer rotació interna amb els turmells. Fes canvi de sentit. I fes stop. Ves amb els dos plans al pit i balanceja't d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre. Col·loques els braços al costat del cos, palmells que miren a terra, puges cames en l'aire inhalant i et dones impuls per seure. Seu aquí amb cames creuades, col·loca mans a sobre de genolls, esquena llarga. Des d'aquí aniràs a estirar els braços endavant, allarga'ls bé, deixes el cap entre els dos braços, deixa que pesi el cap, i puja glutis amunt i anem a la postura dels 4 punts. Anem amb les mans per sota dels ombros, els genolls per sota de la cintura, inhala, aixeca el cap, aixeca glutis, obre el pit, i exhala, arrodoneixes, mires al melic. Inhala, aixeca cap, glutis, obre el pit. I exhalant, arrodoneixes, mires al melic. Inhala, aixeca el cap. I exhalant, arrodoneixes, mira el melic. Queda't aquí. Des d'aquí, tornes a poc suaument cap al centre i anirem a fer la postura del llibre. Obres braç dret pel costat dret, passaràs per sota de l'esquerra, deixes l'orella dreta al terra i els dos braços paral·lels. Puja braç esquerre cap amunt i segueix amb la mirada aquest braç aquí al darrere. Mira que els dos peus estiguin paral·lels, que no s'ajuntin, els dos genolls també, paral·lels. A cada aspiració intentes mirar més endarrere.
I tancaràs a poc, suaument. Per fer canvi, passes cap al centre, a la postura dels 4 punts, i anem a l'altre costat. Obre braç esquerre pel costat esquerre, passa per sota del dret. Deixa galta esquerra al terra, els 2 braços paral·lels, i puja braç dret amunt i endarrere. Deixa que pesi aquest braç. Tancaràs a poc i suau. Anem cap a la postura dels 4 punts. Des d'aquí vés a seure sobre els teus talons, estirant bé braços, postura de la llavor. De la postura de la llavor passarem als 4 punts i dels 4 punts a la postura del gos. Estira un moment aquí, mans i braços. Amagues la panxa, projectes glutis cap al sostre. I aniràs amb genolls a terra, deixes caure la pelvis endavant, obrint bé el pit, i tornes cap als 4 punts. Cargoles dits dels peus i el gos. Genolls a terra, inhales, pelvis endavant, exhala, obre bé el pit. 4 punts, inhala, cargoles dits i exhala. Genolls a terra, inhalem, pelvis endavant, exhala. Puja els 4 punts, inhalant, cargoles dits i exhala. La última, genolls a terra, inhalem, pelvis endavant, exhala. 4 punts, inhala, i et quedes a la postura del gos. Flexiona un genoll i després l'altre. I avançaràs endavant amb els peus fins a trobar les teves mans. Des d'aquí separa una miqueta els peus, deixa els braços relaxats que pengin, penja aquí el cap també, tot el tronc, i fes 3 respiracions i deixa anar tot l'aire per la boca. Deixa anar tot allò que s'obre. Agafa't els colzes i balanceja't d'un costat a l'altre. Pararàs aquí al centre per fer una respiració profunda. Deixa anar els braços, agafa't les mans al darrere, entrecreua dits, estira braços, deixa que pesin a sobre del teu cap. Cada cop que expulses l'aire, deixa que pesin una mica més. Baixa braços fins que toquin el tronc. Fes lliscar les mans per les cames, ajuntes els peus i des d'aquí flexiona genolls i puges amagant el cap, arrodonint esquena suaument cap amunt. Fes rotació d'ombros endarrere i ens quedem amb la postura de la muntanya, de Tadasana. Braços al costat del cos, palmells que miren endavant, coroneta cap al sostre. Respirem aquí. Sentim els peus ben arrelats al terra. Segueix la teva respiració. I farem una última respiració profunda. Anirem amb les salutacions al sol. Des d'aquí davant en farem 2 de l'A i 2 del B. Allarga braços, inhales. I exhalant baixes, portes el pit cap a les cuixes i amagues el cap. Mires endavant, obre bé el pit. Mans al terra, cama dreta darrere, corredor, mirant endavant. Anem a la planxa. Els 3 punts. A la cobra.
I baixem per anar al gos. Respira 3 vegades aquí. Passa peu dret al davant, entre les dues mans. Reculls peu esquerre, flexiona genolls i estira braços amunt inhalant. Mans al pit, una respiració profunda. I torna, inhala. Allarga braços, exhala, baixa. Amaga el cap. Mires endavant, inhalant. Mans a terra, cama dreta darrere, corredor. Planxa. 3 punts. Cobra. I baixem, anem al gos. Respira 3. Passa peu dret al davant, corredor. Reculls peu esquerre, flexiona genolls i estira braços. Mans al pit. Una respiració profunda. Anem a l'opció B, allarga braços amunt, inhala. Exhalant, baixem. Mirem endavant, allargant l'esquena. Mans a terra, cama dreta darrere, genoll dret a terra. Pugem braços amunt, inhala. Endarrere, sense respirar i baixa. Planxa. 3 punts. Cobra. I gos. 3 aquí. Passa peu dret al davant. Genoll esquerre al terra, puja braços amunt inhalant i baixa. Recull peu esquerre, flexiona genolls i estira amunt. Mans al pit, una respiració profunda. I anem amb l'última. Exhala, baixa. Mira endavant. Mans a terra, cama dreta darrere, genoll dret a terra. Pugem braços amunt i baixem a la planxa. Els 3 punts. Cobra. I gos. Respirem 3. Peu dret davant, genoll esquerre al terra, puja braços. I baixa. Reculls, flexiona genolls i estira braços amunt. Mans al pit, una respiració profunda. Queda't amb els braços al costat del cos, palmells caminen endavant, coroneta cap al sostre i mira de sentir aquí la teva respiració enlentir-se. Aquí observa l'escalfor del cos, la de les mans i col·loca les mans en algun punt del cos que ho necessitis. Des d'aquest punt, transmet l'escalfor a través de les mans i sent també el batec del teu cor. Farem una última respiració profunda. Anem amb les mans juntes al pit i fem la postura d'equilibri portant el genoll esquerre cap amunt. Respirem aquí 5 vegades si pots.
Anirem amb el peu esquerre al darrere a buscar el terra. Et quedes aquí, mans al pit, genoll per sobre del teu turmell. Allarga tot el tronc, empeny amb el taló al darrere, respira aquí. Entre creuadits, deixa el dit índex actiu, estira braços i deixa el peu del darrere enganxat al terra. Ens quedem aquí al guerrer 1. Des d'aquí, mans al terra, postura del corredor, mires endavant, passes peu esquerre davant i des d'aquí puja braços amunt, inhalant, mans al pit, una respiració profunda. Anem amb la postura d'equilibri ara amb el genoll dret cap amunt, cap al pit. Anem amb el peu dret al darrere i queda't aquí amb el taló del darrere desenganxat, allargant bé l'esquena, obrint bé el pit. Entre creuadits, activa dit índex i allarga aquí. Deixes el peu del darrere enganxat al terra. Ves amb mans al terra, postura del corredor, mires aquí al davant i reculls el peu del darrere, flexiona genolls i estira braços amunt, mans al pit, una respiració profunda. Deixa els braços al costat del cos i anem a fer la nina de drap baixant cap a baix, amagant el cap, deixant que els braços pesin, baixa suaument fins allà on arribis i des d'aquí fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. Flexiona genolls, col·loques les mans al terra i estires la cama esquerra al darrere. Obre el peu esquerre i anem al guerrer 2. Des d'aquí, cama del darrere ben estirada, braços relaxats, ombros relaxats. Mires al davant. Estires la cama i te'n vas al darrere al guerrer invertit. Gires el palmell i baixes, traient l'aire. Inhales, puges amunt, estirant la cama. Exhala, baixa. Inhala amunt. Baixes, exhala. Amunt, inhala. Exhala. La última, inhala. I exhales, baixes mans a terra i a la postura del gos. Flexiona un genoll i després l'altre. Queda't amb els 2 talons ben a baix.
Passa peu esquerre davant entre les dues mans. Deixa peu dret al darrere. Pugem cap amunt, agarre 2. Braços paral·lels, cama del darrere ben estirada. Mires al davant, obre bé el pit, respira aquí. Gira el palmell del davant, inhala, puja amunt, allarga la cama i exhala, baixa. Inhala amunt, estira tot el costat esquerre, exhales i baixes. Amunt inhalem i baixem. Inhala amunt, baixa. Amunt inhala i baixes, mans a terra, postura del gos. Flexiona un genoll i l'altre. Queda't amb els 2 talons ben a baix. Cap relaxat, ombros endarrere. I ves amb els genolls a terra. Inhala, aixeca cap i glutis, obre el pit. Exhala, arrodoneix, mires el melic. Inhales amunt, obrint el pit. I exhala, baixa. Amunt, inhala. I torna al centre, fes una respiració. Avances endavant. En la postura de Padmasana, Sukhasana, mans a sobre de genolls, esquena llarga. Fes una respiració profunda. Ves amb la mà esquerra a sobre del genoll dret, braç dret al darrere, fem una torsió. Mires ben lluny per sobre de l'ombro. Alínies els 2 ombros. Inhala i visualitza la teva columna per créixer amunt. I exhalant, gires el clatell, gires la vista. I tornes cap al centre a poc. Fem canvi. Inhala, creix amunt i exhala, girem. Torna cap al centre, a poc. Fes una respiració profunda. Estiraràs la cama dreta, deixant l'esquerra flexionada aquí, el peu dret que mira cap a tu en flex, allarga braços inhalant, separa des de la cintura passant per les costelles, allarga tot el tronc, inhales i baixes, exhalant, amagant la panxa, allargant l'esquena, t'agafes allà on arribis, deixes els colzes relaxats i deixes que el cap pesi aquí entre els teus braços. Arribis allà on arribis està bé. El més important és tenir els ombros relaxats i fluixos, que no hi hagi tensió. L'esquena tan llarga com puguis, amaga la panxa. Si vols aprofundir una mica l'estirament al darrere de la cama, pots agafar amb la mà la punta dels dits dels peus i portar-les encara una mica més cap a tu. Puja a poc, amagant el cap, arrodonint l'esquena, suau. Quan siguis a dalt, rotació d'ombros endarrere. Una respiració profunda. I fes canvi. Flexiona la dreta, allarga l'esquerra, peu en flex, estira braços inhalant. Separa vèrtebres, costelles, creix
I exhalant, projecta el teu tronc endavant, t'agafes on arribis, relaxa colzes, ombros i deixa el cap que pesi. A poc a poc puja resseguint amb les mans les cames, fes rotació d'ombros endarrere i estira les dues ara. Els dos peus junts, peus en flex, agafes les mans, inhala, creix amunt i des d'aquí, exhalant, baixes, amagant la panxa, allargant l'esquena. Queda't amb les mans allà on arribis, allarga encara l'esquena una mica més. Una inhalació. I amb l'exhalació deixa caure el cap. Des d'aquí ens anirem endarrere, amagant el cap, arrodonint esquena, resseguint amb les mans les cames, suau. Vas endarrere, estires braços i ves amb els genolls al pit. Abraça els genolls per fer un massatge suau d'un costat a l'altre. Pararàs aquí al centre per fer una respiració profunda. I anem a col·locar els braços amb creu. Col·loquem els braços amb creu i els genolls ben a prop del teu pit. Porta ara els genolls junts cap al costat dret. Deixa que pesin. Apropa'ls al teu braç dret i mires ben lluny cap al costat esquerre. Mira d'apropar les espatlles cap a baix, cap a terra. De deixar les cames ben relaxades, que no hi facis cap força. Fes 3 respiracions profundes, deixa anar tot l'aire per la boca. Nota com les cames pesen una mica més. Allibera-les. I amb la propera inhalació porta les cames cap al centre del pit. Fes canvi amb l'exhalació, te'n vas a deixar les cames al costat esquerre. El teu cap, la teva vista mirant cap al costat contrari d'allà on tinguis les cames. Fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. I tornaràs cap al centre, a poc a poc. Agafa't els genolls, fes un balanceig suau d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre fent una respiració profunda. Anem amb la postura invertida, amb Halasana, braços al costat del cos, estires les cames en l'aire, inhales i passes cames per sobre del cap i endarrere. Deixa que pesin,
I des d'aquí col·loques les mans a l'esquena, ajuntes bé els colzes, allarga bé les cames, apreta amb els talons, endarrere com si volguessin tocar el terra. Si els dits dels peus toquen el terra, entrecreua dits de les mans i estira bé els braços. Empeny amb els braços contra el terra. Prepararàs la baixada col·locant les mans al terra, acostant les cames al cos tant com puguis i baixa vèrtebra a vèrtebra per quedar-te amb els genolls al pit. Abraçar-los i fer un massatge suau d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre, fes una respiració profunda. Ves amb els braços al costat del cos, palmells caminen a terra, col·loques els peus paral·lels entre ells, els talons per sota dels genolls i empenys amb els peus per pujar glutis amunt, quedar-te sobre les espatlles, agafar-te les mans per sota, entrecreuar-les i respirar aquí 5 vegades profundament. Mira de pujar glutis, de mantenir els peus paral·lels. Empeny amb els braços contra el terra. Ajunta omòplats. Quan estiguis de les 5, deixes anar les mans i aixeques bé el cap acompanyant vèrtebra a vèrtebra al terra. Queda't amb els genolls al pit i balanceja't d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre per fer una respiració profunda. I agafaràs el bloc per col·locar-lo a sota del sacre. Travessat aquí a sota, no a les lumbars, sinó al sacre. És important que no estigui a les lumbars. Deixa les cames relaxades, deixa que els peus pesin cap als costats. Estira els braços endarrere i fes 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca. Ves a col·locar les plantes dels peus juntes, els talons cap al bloc, obre bé els genolls i balanceja't d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre per fer una respiració profunda. Tanca genolls, baixa braços endavant, puja glutis amunt per treure el bloc i aixeca bé el cap i acompanya suau. Queda't amb els genolls al pit i balanceja't d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre per fer una respiració profunda. I estiraràs les cames, estiraràs els braços i et prepararàs per la shavasana.
Relaxa braços, separa de la línia mitja del cos les cames, barbeta una miqueta en direcció cap al pit i fes 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca.